Biblioteca Maria Antonieta Cot per veure una exposició que ens planteja el paper de la gent gran a la nostra societat. El que estem fent és una exposició del treball final dels alumnes de l'escola de Te Cuenta. Som una escola de fotografia i de comunicació alternativa, lliure, i avui estan presentant la seva feina, la feina que han fet durant un any, que parla de les petites però grans coses que fan les persones grans de la nostra societat, que estan una mica com oblidades, però que tenen un paper molt important. Tenim a la Maria Olivares amb nosaltres, que ha participat en aquest projecte de la Te Cuenta. Maria, explica'ns una mica les teves vivències en aquest projecte. Com has viscut? A veure, en principi em va fer molta gràcia que em van recolzar que la Raquel em conegués algunes dones que ella coneixia directament, perquè aquestes dones doncs em coneixien a mi i tal. Em va sorprendre una miqueta, però bueno, el venir ja recomanada, diguem així, pues no em va... El projecte em va semblar interessant, tot i que la Raquel, que era la que estava dedicada a fer-me les fotos, doncs tocava el tema de les dones, el tema feminista, del dret de les dones, doncs vaja, jo vaig creure que no em podia pas negar amb una cosa així, i sí, tot ha estat molt simpàtic i molt agradable. Molt bé, moltes gràcies. De res.